L'Associació de Jubilats del barri de Sales va participar ahir a la conferència Viatges per a la gent gran, emmarcada dintre del cicle de xerrades sobre consum que ha organitzat l'Ajuntament de Viladecans. Els assistents van rebre una completa informació sobre tot el que cal tenir en compte a l'hora de contractar un viatge. Hi ha convenis amb les agències de viatges on ja s'estableixen els criteris de realització dels viatges, el mitjà de transport, l'allotjament, o sigui, hi ha convenis que ja ho tenen tot organitzat. L'Inserso, diguem-ho així, només s'encarrega de rebre les sol·licituds i després a les diferents poblacions hi ha convenis amb agències de viatges on ja se'ls expliquen més els diferents tipus, les diferents modalitats. Si són viatges per conèixer Espanya, viatges culturals, turisme rural o lo dels balnearis. Durant la xerrada es van descriure les diferents modalitats de viatges que ofereix l'Inserso, així com els tràmits que s'han de dur a terme per sol·licitar un viatge d'aquest tipus. Bueno, yo en mi juventud he viajado mucho. Ahora la verdad es que viajo menos porque me canso mucho, pero he recorrido casi toda España. Antes, mira, no viajaba y desde que estoy aquí en el casal, pues si pudiera salir cada semana, que me gusta conocer gentes, porque desde que estoy aquí he hecho muchas amistades y en los viajes pues se hace eso, se fomenta mucho la amistad y se conocen de otros sitios también. Pues sí, me gusta viajar en autobús, en autocar, en avión y ver países de fuera, si no puedo, por desgracia, pues ver España. Conozco bastante de España gracias a este casal, conozco bastante más de Cataluña. A la part final de la conferència es va recordar que per realitzar qualsevol reclamació o queixa sobre aquest o altres serveis, Viladecans disposa de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, ubicada a la Torre del Baró.